Se menja la cara. Si està en nació. Si està en com un altre cop. Que guapa. Ho pide aquel. Bon dia, Montse. Avui, un altre dia dels Tres Tombs, gràcies a Déu, que podem celebrar. Què és el que portes a Benei? Un gat, bueno, una gateta. I com se diu la gateta? Mei. I te fa companyia, la tens a casa? El pare, la té el pare a casa, sí, sí. Què trobes de vindre amb els animals de companyia aquí, aquest matí que fa tan fred? Pobreta no està acostumada perquè, clar, sempre ha estat a casa amb el pare, però bueno, de moment se porta bé. Molt bé. Doncs bon Sant Antoni. Gràcies igualment a tothom. Bon dia, què portes, un cordet a Benei? Sí. Tens costum de vindre cada any a fer la tradicional dels Tres Tombs? Sí. Quin temps té este corderet? 15, entre 15 i un mes. Déu-n'hi-do, pobret, no? I tu, què portes? Perquè tu tens un munt d'animals, no? Sí, un gos. T'ho he portat un gos, cada un porta una cosa. Molt bé. I després penses participar de les curses de Rugges Cavall? Este any no puc. Este any no puc. Però si pogués, sí que participaria, eh? Sí, clar. Us agrada molt la tradició esta de Sant Antoni, els animals i tot? És molt bonica, és una tradició molt bonica. I aquest any per fi la podem tornar a celebrar, no? Sí, ja havia moltes ganes de tornar a celebrar la tradició. Pues moltes gràcies. A vosaltres. Bon dia, què has portat a Benei? Què és això, una cabra? Sí. L'aneu a veure normalment on la teniu? Qui la té, la cabra? Un amic del padrí. Ah, molt bé. I normalment la vas a veure o avui és el primer dia? Avui és el primer dia. Què et sembla que t'hagin fet matina tant per anar als Tres Tombs? T'ha agradat? No. Tenies una mica de son? Sí. Però el papa i la mama i el padrí te faran vindre cada any perquè els agrada molt, no? Sí. A mi també m'agrada molt. I a tu, què te sembla? Continuar amb la tradició un altre any? A mi perfecte. Sí. Una tradició que està molt arrelada aquí, no? Home, jo ja venia de molt petit, en la mula de mon padrí. I ara, com a padrí... Ens has d'ensenyar amb ells. Claro. Doncs pues bon Sant Antoni a tots i que us ho passeu molt bé. Igualment, i bones festes. Què és un gosset, això que has portat a Benei? Com? Un gosset o gosseta? És un gosset. I el teniu normalment a casa? Sí, sempre el tenim a casa. I veig que li has ficat un collaret perquè vagi xulo, no? Sí, abans que no teníem res, dic, posem-li el de cap d'any que tenim encara pellès aquí i almenys va amb algú. Nota que avui és el seu dia. Sí, avui és el seu dia i clar, doncs està content també perquè sempre doncs hi passeja i tot, doncs bueno, també no està tan acostumat i també és bo també pels gossos. Molt bé, t'agrada la festa de Sant Antoni? Sí, m'agrada molt, sempre, cada any que he pogut sempre vinc, vull dir, i a disfrutar al màxim amb les restriccions que hi ha, però bueno. Bueno, bon dia Héctor, avui has portat a Benei a la teva companyia, no? Sí. És un company a casa, te fa costat? Sí, i tant. Està acostumat a anar pel carrer perquè ve que està geladet de fred? No està acostumat. Què et sembla aquesta tradició de portar els animals a Benells i fer els Tres Tombs? Molt bé. T'agrada Sant Antoni? M'encanta. Doncs pues molt bé, que Sant Antoni mos guarda. Dependré mal i de fent. Bon dia, Antònia. Què has portat a Benell? A la Lola avui? Avui a la Lola. Tens la Lola i la Lluna? Sí, la Lluna la porta Jordi. Molt bé. Cada any veniu a Benells, no? Sí. Què et sembla aquesta festa? Us agrada bastant? Un poco l'hay, però bueno, és lo que hay. Però menos nada, mira. I poder-lo volver a celebrar? Sí, a ver, esto cada año supongo, pero bueno, este año ha tocado de la manera que ha tocado, pero bueno, es lo que hay. ¿Las perritas te hacen mucha compañía en casa? Hay mucha, es la alegría, sí. Parece mentira lo que un animal puede llenar, ¿no? Sí. Porque yo es como si tuviera crío, le meto unos gritos, porque... A veces se portan mal, pero me hacen mucha compañía, sí. Pues muy bien, Toñi. Buena fiesta, San Antonio. Igualmente. San Antonio los guardo. Thank you.
Feliç festes de Sant Antoni a tothom! Ilio! Thank you.
Thank you.
aquí. Thank you.
en el fill de l'Espírit Sant. Amén. El nostre us dius en el nom del Senyor, que ha fet el cel i la terra. Senyor Jesús, per intercessió de Sant Antoni, digneu-vos beneir aquest pa, perquè tot el que et menja tingui salut d'ànima de cos. Per Crist, el nostre. Amén. Podria pensar en una dona més.